principis de desembre, la Junta de l'Associació Astronòmica Valldoret-Sant Cugat va renovar-se en una junta extraordinària. Avui, al nostre espai de contraportada, tenim com a convidat el nou president d'aquesta associació. Molt benvingut, Mauricio de Lucía. Moltes gràcies, bon dia. Bé, vostè és enginyer industrial elèctric i, a més, des de l'any 2009 va entrar a l'associació com a vocal. Però ara que és president, com encara aquesta nova etapa? Doncs, amb molta il·lusió. I amb idea de fer créixer encara més, si pot ser, l'associació, que de l'any 2009 a avui, diguéssim, ha tingut un creixement important, significatiu. Avui som 90 socis, al voltant de 90 socis, i la veritat és que a partir de quan l'associació ha començat a fer activitats divulgatives en pla una mica estable, hem tingut un creixement força interessant. El que volem encarar a la propera etapa potser és a donar-li una mica més de ressalt a les activitats de camp, observacions concretament, amb telescopis, i apropar, diguéssim, aquesta ciència tan bonica i tan noble al públic de Sant Cugat, de manera que es perdi per un costat la por a arguments que a vegades són una mica oscurs, i per un altre costat desperti aquesta passió per mirar el cel, que ens ajuda a trobar respostes a plantejaments inclús de caràcter filosòfic. Perquè les tasques que majoritàriament fan, quines són? Les activitats que organitzen? Sí, bàsicament, històricament hem tingut bàsicament activitat de divulgació, amb conferències que hem organitzat amb personatges de molt prestigi. Si em permeteu, en citaré dos o tres, sense ànim de voler-me descuidar ningú, però el Matteo Cavalli Sforza va ser un dels primers, al que li vull enviar una salutació d'una ràpida recuperació. El doctor Ramon Pasqual, director del Sincrotró Alba, i el doctor Jou, que tots tres doncs ens han ajudat a fer que l'associació agafés una mica més de vigor amb les conferències que ens han fet. I o sigui, a nivell de conferències hem sigut molt actius. A nivell de participació a les activitats del teixit social de la ciutat, doncs també hem participat a festes de la tardor, sí, aquí a Sant Cugat, a la festa de la primavera a les Planes, a l'aplec d'entitats culturals a l'EMD de Valdoreig. I aquests àmbits són bastant coberts. Com dic, les activitats que ara mateix volem impulsar una miqueta més potser són les activitats d'observació. I per això l'associació s'està dotant d'uns telescopis una mica potents per poder fer activitats en pla estable. Tenim un telescopi solar molt bo, i ara és una bona època per observar el Sol, perquè en els propers 4 anys el Sol tindrà una activitat força interessant, i després tenim altres telescopis per les observacions nocturnes tant de el nostre sistema planetari com de cel profund, és a dir, més enllà del nostre sistema planetari. L'ànim amb què ens moguem doncs és aquest: està més present al teixit social de la ciutat. Una preocupació que ens està animant molt és el jovent, despertar vocacions una mica, és el nostre ànim. Dir, pues, una matèria que a les escoles no s'ensenya molt i a fora de les escoles no hi és, doncs intentar portar-la al jovent, de manera que el petit astrònom que porten a dins s'acabi despertant i puguin igual plantejar-se la seva vida de dedicar-s'hi professionalment a aquesta activitat. I per altra banda, doncs, intentar també
participar a col·laboracions, a projectes de col·laboracions amb instituts científics i de recerca, d'estudi, aportant el que podem aportar, que és temps i passió, no tenim altra cosa, no? Però sí que és veritat que aquests instituts tenen tot sovint activitats que consideren menors i que no poden fer o no tenen el temps per fer per no emplear temps de maquinària molt cara, sí, amb activitats menors, i que tot sovint va bé tenir una associació basada sobre el voluntarisme, doncs, i el temps lliure, que amb la seva passió, doncs, pugui fer aquestes activitats menors de catalogació o de registrament de béns menors. I doncs aquesta etapa la volem encara una mica més en aquest tipus d'activitats, sense perdre de vista les activitats de conferències. Per tot l'any que ve, el 2012, ja tenim un pla de conferenciants riquíssim. I quines activitats són les que hi ha programades? Moltes, la veritat que moltes. I... Però sí, ens podria dir sí, alguna? Sí, sí, i tant. Doncs tenim, mira, el 16 de gener, sí, ens ve el doctor Jou per tercera vegada. I per cert, podeu trobar tot el programa a la pàgina web de l'associació, que és astronomia.cat. I doncs el 16 de gener, doncs, vindrà el doctor Jou amb una conferència molt interessant sobre l'últim llibre que ha escrit, dues cosmologies. I fins al setembre tenim moltes més conferències sobre, per exemple, el perquè de la gravetat, perquè els cossos s'atrauen, perquè cauen. Però llavors és una associació que va destinada a gent que sigui especialista, no, o que tingui uns estudis específics, no, per... No, tot el contrari. És a dir, és evident que s'ha de tenir un interès, sí, per l'argument, però no, no necessàriament una preparació específica. Bé, les lleis fonamentals de la física més o menys les coneixem, però més enllà d'això, res. No fem divulgacions amb molta profunditat científica, sí, però amb rigor, això sí, amb molta precisió i centrant molt les conferències amb els arguments. Per exemple, l'última que hem tingut ha sigut una professora Jordi Nebot, que ens ha explicat, doncs, una missió espacial, el treball que estan fent per una missió espacial per buscar activitats fora del sistema solar i planetes fora del sistema solar. Doncs la veritat és que són conferències que apassionen molt la gent, perquè plantegen dubtes i ajuden a resoldre en alguns casos dubtes, no només de caràcter científic, sinó a vegades inclús de caràcter filosòfic. Els primers físics del món, els físics grecs, sí, se'ls deien filòsofos de la natura, perquè pensaven sobre la naturalesa. Doncs això, una mica, volem recuperar una mica aquest espírit pionerístic de fer ciència des de la base, la divulgació, aproximar arguments obscurs, fer-los senzills, fer una mica de caixa de ressonància perquè la societat es pugui aproximar en aquests arguments amb molta simplicitat i amb molta familiaritat, però sempre des d'una perspectiva d'absolut rigor en el tractar els temes i en els temes que es tracten. I totes aquestes conferències i les diferents activitats, els socis, on us trobeu? Teniu un lloc específic, sí, o on ho feu? Sí, doncs tenim concedida per un conveni que tenim amb l'Ajuntament de Sant Cugat, la, sí, sala número 3 a la Casa de la Cultura de Sant Cugat, els divendres de 4 a 6, I després, avui en dia, els llocs físics han desaparegut perquè hi ha els llocs virtuals, els ordinadors, llavors a través de la nostra pàgina web, doncs, ens trobeu sempre. Sí. I el que sí fem són, per exemple, xerrades, que estan també molt programades i són molt ben rebudes per als socis i no socis, perquè expliquem no ja
els últims avanços de la investigació científica o les, los hallazgos recents, sinó la física antiga, la mecànica quàntica, que és antiga però no tant, o la gravitació, la llei de gravitació. Doncs explicar-les amb simplicitat, però amb molta precisió, molt detall, tratant d'entendre quina és la raó real dels arguments, que a vegades amb la distància se'n fan una mica més clars. Es deia que la relativitat l'entenia només Einstein i 5 persones més. Avui en dia, sortosament, són una miqueta més els que entenen, però clar, ha tingut que passar 100 anys. Clar. I després a tota la gent que ens estigui escoltant, què els diria perquè s'animessin a formar part de l'associació? Doncs simplement posar-se en contacte amb nosaltres. Tenim una pàgina web francament molt maca, molt presentable. Carme Mas, que és, deixeu esmentar-la, és vicepresidenta i secretària de l'associació, és l'alma mater d'aquesta associació, procurarà atendre tots els que s'hi vulguin però perquè adreçar. Però perquè s'animessin? Perquè s'animessin, doncs li diria que doncs, tenim previst fer activitats d'observacions aquest mateix mes de gener. Sí. Tenim una xerrada el dia 26 programada, que normalment són molt ben rebudes perquè són xerrades molt senzilles, molt planeres, i perquè s'animessin, doncs senzillament mirar la nostra pàgina web, el que hem fet i les activitats que ens proposem fer. A mi em sembla que la gent perdrà una mica respecte, en bon sentit, a la ciència de l'astronomia i s'hi aproparà d'una forma molt senzilla però molt simpàtica i molt familiar. Jo penso que sí. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, senyor Mauricio de Lucía. Molt bé, gràcies a vosaltres per donar-me hospitalitat en el vostre espai. I a vostès ens veiem en la propera edició de Contraportada.